vosaltres també heu intentar estar en silenci. Mireu, un ocellet! Un ocellet? On veus un ocellet? Ei, allà, no el veieu? Sí, s'està movent. De fet, n'hi ha dos. Ara només en veig un. Mireu-lo, mireu-lo! Xxxt! Xxxt! A poc de puntetes. Xxxt! Para! Para! Xxxt! Que tenim un pla. A la 1, a les 2 i a les 3. Adéu! Mireu, allà dalt! Hola, ocellet! Ei, allà dalt! Hola, ocellet! Xxxt! Calla! Ves en silenci, que tenim un pla! Vinga, va, a poquet, puja l'escala, amunt, som-hi, una mica més, pareu, pareu, que tenim un pla. A la 1, a les 2 i a les 3. Pota, pim, pam, pum, plupa! Adéu! Ei, mireu, allà baix! Allà baix? A on? Sí, ja ho veiem, n'hi ha dos. Hola, ocellet! Xxxt! Calla, que tenim un pla. Ara hem agafat un tronc, segur que no se'ns escapa. A poquet, remem a poquet. Ei, però pareu! Xxxt! A la 1, a les 2 i a les 3. Ai, que m'afogo! Adéu! Ei, hola, ocellet! Vols una mica de pa? Té, mira, agafa'n una miqueta. Piu. És molt bo. Ei, on és el nostre germà petit? Mireu! Xxxt! Ara sí que molt de silenci. Els he donat pa i hi ha molts ocellets. Hi ha ocellets de tots colors, grans, petits, uns que canten d'una manera i uns que canten d'una altra manera. M'encanta! Ara sí que n'agafarem. A la 1, esteu preparats? Ja veureu. A les 2 i a les 3. Correu, que ens volen atrapar. Ei, agafeu el nostre germà petit i correu. Ai, correm tots 3. Quina por, sisplau, atravessem el bosc ràpid, que a més s'està fent de nit. Ei, però és que eren els meus amics i els vull anar a veure. Xxt, calla i corre, que ens atacaran encara més. Tenim molta por, marxem. Sisplau, mireu endavant i aneu tirant. Mireu, un esquirol. Ai, sembla que no han entès res. Xxt! Calla, que tenim un pla. Jo me'n vull anar. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.
Mireu, aquests dies, quan sortiu, afineu bé les orelles i, sobretot, aneu en silenci, perquè podreu sentir ocellets preciosos com els d'aquesta història. Però, ei, no els intenteu caçar, que ja sabeu què passa.